Aquí son de Castanyada, ¿eh? Aquí som de Castanyada. Sí, pero espera. Sí, sí. Te voy a pegar una patacada que no vas a querer. Tenim el rei de les castanyes. Agafa una carteta, la que vulguis, vinga, xato. Vinga, va. Aquesta no la vols? Toma castanya. Aviam, quina? Aquesta, no? No, bueno, la que vulguis, agafa-la tu mateixa. No, aviam. Té, agafa. Jo l'agafo, eh? Sí, Vale, doncs aquesta. ja m'ha fotut. Espera, ja, vale. No? I vull que fot La una marquem? firma. Sí, marca-la. Per aquí? Sí. Aviam. Bueno, és igual, si està firmada, nen, que no passa res, no? A veure. Vinga, nena. Vale, tenim. Me'n dius prou, sisplau, i jo pam. Prou. Prou? És aquí? Hòstia. Prou. La deixes? Mira, Una, dos, retallem. Aquí. I ara mira, jo tinc... agafa el rotulador, sisplau. Sí, fica't aquí el rotulador. Sí. La carta es quedarà enganxada amb el teu rotulador, Estàs clavant? Sí? Una, dos i tres. Hòstia, no he tocat ni una. Espera, esta no... Bueno, no, espera. L'he cagat, no? Però jo tinc un seguro, una pòlissa. Pòlissa de seguro para magos. Ho fica aquí, I me cago en... No passa res, no? Pues sí. Bueno, a veure, tradueixo. Amb el seguro, aviam. A veure, tradueixo una mica, sisplau. Aquesta pòlissa només es podrà fer servir si el Marc l'ha liat amb el truc. Sí? L'ha liat? No. Va ser una carta lliurement escollida, va tornar a la baralla... No. Tal, no? Sí. Si contesta sí, aquesta pòlissa podria ser anul·lada. Com que anul·lada? Agafa el que més. Que mai hauria barrejar la baralla després de que l'espectador perdi la seva carta. Sí? Només un autèntic mag podria fer això. Tu. I vostè ho és. Fot un... Ah, I obre. Pam, I obre el i sobre. a sobre... I aquí n'hi ha una carta. Ja. I és la castanyada. Aquí tens. Un fort aplaudiment! Deixa't estar de Halloween i celebra la castanyada. Sí o no?